amigues i amics del Lego, benvinguts i benvingudes a Jugar Bé. Què és jugar bé? Doncs si ens centrem en la traducció, jugar bé en danès s'escriu Leg Godt, que és l'origen de la marca Lego, creada l'any 1932 per Ole Kirk Christiansen. Què és jugar bé ara per ara? Doncs un canal de YouTube sense gaires pretensions econòmiques, per no dir cap, però amb moltes ganes de que tothom s'ho passi bé, fent servir alhora la nostra estimada llengua catalana. Segur que molts de vosaltres heu vist mil i unes reviews, revisions o ressenyes dels vostres Legos preferits, tant en anglès com en castellà. I segur que moltes vegades us heu trobat amb la temptació de fer-ne alguna vosaltres mateixes. Potser alguns de vosaltres ja teniu el vostre propi canal on feu reviews. Si és així, us desitjo molta sort, però el que us comentaré ara no us interessarà gaire. Difícilment trobarem un canal en català dedicat a fer ressenyes de Lego. I és per això que s'ha creat Jugar Bé. Doncs la idea principal d'aquest canal és ser una finestra per totes aquelles persones que vulguin fer revisions de Lego en català. I tant és si és català de la Catalunya Oriental, de la Catalunya Occidental, del País Valencià, de les Balears, de l'Alguer, de la Franja, de la Catalunya Nord... Siguin de la temàtica que siguin, però els hi fa mandra crear un canal específicament per això. Sentir-se obligat a penjar vídeos recurrentment, no guanyar diners perquè no hi ha prou públic, jo el primer. Llavors, què pretenem aconseguir? Volem que a través d'aquest canal puguem publicar les revisions de tothom qui vulgui. I així anar omplint aquest espai de revisions en català a internet que ningú ha ocupat per ara. He parlat tota l'estona de ressenyes i revisions, però qualsevol vídeo relacionat amb el Lego serà benvingut. Ja siguin resums d'excursions a una botiga de Lego, a Legoland, exposicions de les vostres habitacions on emmagatzemeu els Lego, el que en anglès li diuen room tour, tot ens val. Òbviament hi haurà un filtre, cal que siguin vídeos seriosos com a mínim, millor o pitjor fets perquè no tothom tenim els recursos de gravació i d'edició que tenen els grans youtubers, però que estiguin fets amb bona intenció, tot i que l'humor també és benvingut, esclar. Bé, què us sembla? Ja veurem si aquest experiment surt bé o no. Per cert, que suposo que és un tema que a tothom li interessa, de cara a guanyar diners amb els vídeos. No ho contemplem. No ho contemplem. Perquè el públic serà molt petit. Ja he comentat que la diversió i donar-li corda al català són els principals i pràcticament únics objectius d'aquest canal. En cas que alguna cosa canviés sobtadament, molt sobtadament, perquè, no sé, el català es converteix en la primera o la segona llengua més parlada en tot el món, o fins i tot la primera i la segona llengües més parlades a tot el món, i hi hagués la possibilitat de monetitzar el canal o els vídeos, perquè hi ha molts subscriptors i moltes visualitzacions, tothom que hi hagi participat se n'assabentarà. I si un vídeo amb els anys acaba donant calés, es parlaria amb la persona autora d'aquell vídeo en qüestió i ja es parlaria de com se li compensa. Però és que aquest escenari és tan difícil que succeeixi però és que realment ni ens ho plantegem. Bé, esperem que aquesta idea us engresqui i aquest canal, per poques visualitzacions que tingui, valgui la pena mantenir-lo viu. Qui vulgui participar, com ho ha de fer? Doncs haureu de contactar amb nosaltres. I com? Escrivint un comentari en aquest vídeo aquí sota, explicant que teniu una revisió del Lego tal, mireu de no repetir-ne cap dels que ja tinguem fets, o bé, realment tampoc passaria res. I escrivint el vostre correu electrònic per poder contactar amb vosaltres. Feu servir l'email, no sé, el de l'ESO. No cal que feu servir el del currículum si no voleu. Però no patiu, que contactaríem amb vosaltres ràpidament i immediatament esborraríem el missatge perquè no quedés guardat. Si teniu dubtes de procediment o del que sigui, també ens podeu escriure en els comentaris d'aquest vídeo. Gràcies a tothom, a reveure!